i la ciència... 225. I la ciència està a mig camí entre fenomen i objecte. Ens tenen acostumats l'escola primària i secundària, a treballar amb objectes, no amb fenòmens, per desgràcia. Perquè el fenomen és la comprovació, la validació o la falsació dels objectes. Els objectes la gent es pensa que existeixen perquè són molt ingenus, amb mentalitat aristotèlica i per tant molt antiga, i els objectes no són més que constructes, mirats des d'aquest punt de vista, aquesta mare. Són constructes de la ciència, diguem-ne, per quasi podríem dir són etiquetes d'una cosa molt complexa, que no té, que per anomenar-la és molt complicat. I li posem un nom, ara li diem àtom, molècula, elefant, tal, no? Són noms, oi? Que són objectes. Que està darrere, això serà la metafísica, el que ve després de ciència, objecte, després ve metafísica, seguint la línia aquesta. Doncs és un conjunt de constants, un conjunt de constants, que és l'objecte, que és l'estructura, que té un nom que estarà darrere, que ja ni es veu, que és la fenomen ciència, objecte, metafísica. És a dir, que aquí no es veu. Fenomen, ciència, objecte, metafísica, veieu? Fenomen, ciència, objecte, metafísica. Doncs fenomen, ciència, objecte, metafísica. Per això estic ara parlant d'una cosa que està fora. Això, la metafísica és l'etiqueta, mirada des d'aquí és l'etiqueta. És a dir, és un nom que es posa en un conjunt de constants, i aquestes constants és una selecció que fem nosaltres dels fenòmens. Dels fenòmens seleccionem constants. Això és una cosa que fa molt, és a dir, ho fa molt l'enteniment, no solament humà, sinó animal, també. Llavors, aquests objectes són objectes científics, objectes derivats dels fenòmens a través de la ciència. Doncs, nosaltres estem tots educats a les escoles, perquè és molt còmode, és a dir, seria molt bo que féssim escoles que fossin experimentals, és a dir, que hi hagués, a més de classes on s'aprenen coses, hi haguessin laboratoris. Les escoles estan obligades a tenir laboratoris. Les escoles han de tenir laboratoris de química, laboratoris de biologia i tal, però fan molt poca cosa al laboratori. Els nens, per exemple, avui dia ha millorat una mica això, els nens, per exemple, estudien botànica, haurien de sortir a la muntanya i seleccionar les plantes o zoologia, animals, cucs, escarabats, etc. És a dir, que seria anar als fenòmens. A la classe no hi ha fenòmens, sinó que hi ha objectes. És a dir, a la classe s'estudien els escarabats, els elefants, tal, no? I s'ensenya això, com unes estructures. Però a la classe hi ha més que fenòmens. Hi ha subjecte, com a subjecte. I tant, per això, diguem-ne, és anant cap aquí, però ara ja m'ho veia dintre d'aquesta gamma, oi? Sí, sí, i tant, i tant, i tant que sí. Però, com a mínim, hi ha fenomen, com a mínim, és dir, anant cap aquí, cap a la realitat espontània o vivencial, doncs, com a mínim, el fenomen. El fenomen, cap aquí darrere, doncs, té subjecte, fenomen, veus, art, subjecte, no? Però, doncs, jo el que volia és centrar la noció de ciència, que és la central, i ara nosaltres hem de fer plasma, ona, ciència, funció, món. Hem de fer aquest circuit, que és el 25. Doncs, la ciència, diguem-ne, és el punt intermig entre fenomen i objecte. I és sols manifestar-se a través d'una llei determinada que junta constants i variables. Llavors, aquesta llei... Les variables són els fenòmens, els constants són els objectes, no? Exacte. Aleshores, aquesta llei, diguem-ne, té dues direccions. La que va cap amunt i la que va cap a plasma. La ciència que va cap amunt són les funcions, que són les lleis que coneixem nosaltres, que solen ser equacions diferencials avui dia, però deixem aquesta història perquè és molt tècnica, oi? I quedem-nos en què són les lleis que coneixem, la llei del Galileu, la llei de Newton, la llei de l'Arquímedes, totes aquestes lleis. El comportament de la part física del món, no? Això mateix. El comportament o la naturalesa. Això mateix. El funcionament, el comportament. El funcionament. Per això passa funció. El funcionament, clar. Sí, sí, sí. Però aleshores, doncs, la ciència, si profunditza cap al plasma, que no ho solia fer fins ara, i fixeu-vos que això és profunditzar més enllà de l'àtom. Nosaltres el que fèiem era estudiar biologia, física i química. Però la química era el màxim, que és la molècula,
és la relació entre àtoms per fer molècules, la química. Llavors, els àtoms purs també s'estudien a la frontera entre la química i l'atomística, que se'n diu. L'atomística, diguem-ne, o la física de partícules. De la ciència cap al plasma hi ha tota la física de partícules. D'acord? Llavors, aquesta física de partícules, per una inèrcia de que ve de les funcions, és a dir, de la física clàssica, doncs es diu de partícules. Però s'ha descobert que fonamentalment no són partícules, sinó que són ones. Són ones, i per això dic ona. I per tant, avui inclús es parla de funció d'ona. Funció d'ona. L'equació de Schrödinger, que és la base de tota aquesta àrea que va des de ciència fins a plasma, de ciència fins a plasma, hi ha en el centre l'equació de Schrödinger, que s'aplica a tots els casos de partícules subatòmiques. D'acord? Que és, no deixa de ser una llei unificada, doncs, general, una llei general. Aquesta equació de Schrödinger és la base d'una cosa que es busca, que no sé si és utòpica buscar-la, que és la llei universal. O sigui, una llei única, que se'n diu fórmula unitària. Això serviria per la macrofísica i la microfísica? Que seria la base de tot, sí. De tot. De tot. És a dir, que per explicar això, per explicar això, hi hagués una llei única que canviant valors, és a dir, donant valors constants a certes variables, sortiria una cosa, sortiria l'altra. Es diu fórmula del camp unitari, o també es diuen fórmules de gran unificació, que ja n'hi ha unes quantes que s'hi van acostant. És a dir, han anat sintetitzant coses. Aquest bonic és el camp unitari. Sí, fórmula del camp unitari, perquè avui dia cada partícula o cada classe de partícules té un camp propi. El camp gravitatori, el camp electromagnètic, el camp elèctric i magnètic, el camp de la força feble, el camp de la força forta, etc. I avui dia... I se m'anà buscant. Ja que has fet una partida, diria que això ho vam fer l'altre dia. Sí. L'altre dia vam fer el 225 i vam iniciar, si no acabar del tot, el 225. Doncs ja el deixo. No, que passeu que... Com que no repeteixes, mai ja va bé, però que consti que tot això... Ara que vull quedar més clar, eh? Per això dic que no repeteix mai. Va ser molt ràpid, sí. Bueno, ja que preguntaves... Doncs, en aquell esquema que us vaig dir que era l'esquema general de tota la física, cap aquí, que és l'era molecular, l'era atòmica, l'era atòmica vol dir fins a ciència, és el mig sempre, que bé. Exacte, és el mig. Aquí hi ha dues coses que són importants, que són el camp gravitatori i el camp electromagnètic. Però, que estan per sota. Que estan per sota de... Per sota d'aquest objecte, de fenomen, de ciència, vull dir, de la, com se diu, la categoria neutra. Doncs... El circuit, sempre per sota de la categoria neutra. Segur, perquè són coses concretes. Llavors, vull dir, aquí hi ha caigut la força forta i la força feble, aquesta és la forta, aquesta és la feble, però vull dir, aquí encara, fixa't, en el nivell 2, ja n'hi ha encara 4. Aquestes que han caigut no és que hagin caigut, és que estan confinades. Si algú recorda que hi ha una categoria que es diu confinament, sí. Que aquí no hi és, em penso encara, aquí no hi entra. No. Perquè és noumènica. Doncs si hi ha un confinament vol dir que aquestes s'han anat a l'altre... A l'arxiu. A l'arxiu. Deixem-ho així, eh? Però la gràcia, el que se'n diu les fórmules de gran unificació, veus, aquestes dues ja s'han ajuntat aquí. Sí. Això són el Weinberg i un altre que no recordo com se diu, premis Nobels o Nobels, que per la unificació d'aquestes dues forces els van donar el premi Nobel. Llavors, aquesta d'aquí... La forta, la unió de la forta amb aquestes, pràcticament em sembla que ja s'ha fet també. I em sembla que és el Gell-Mann, el que l'ha feta. I també, no sé si és per mi no veu, però si no ho és, s'ho mereix. És aquest tio d'aquí, és aquest aquí, Gerto Murray Gell-Mann. Aquest és el que va, és l'inventor dels quarks, però és el que va proposar la teoria dels quarks.
Llavors, doncs, els quarts, fixeu-vos que diu leptonicoquàrtica, era leptonicoquàrtica, no? Doncs aquí els quarts van per una banda i els leptons per una altra i s'ajunten. Aquesta d'aquí, que seria l'última que falta, que és aquesta tan separada, que és la gravitatòria, aquesta encara no s'aconsegueix. No, l'altra era la... Aquesta era la forta, i aquesta es la diu la feble, la interacció feble i electromagnètica. Doncs això ja està unit. Això està unit. Per uns senyors aquí també tenim, em sembla, algun llibre dels senyors que van fer aquesta unió. El dia unit vol dir que van trobar científicament una fórmula que valia per totes dues, no? Sí, fixa't, és una fórmula que aquí és una, i aquí ja són dos. I aquesta bifurcació es fa perquè alguna variable s'ha convertit en constant o en constant. Si poses aquesta constant surt això, i si poses aquesta constant surt això. O sigui, té un altre camp. És més reduïda. És més reduïda, és a dir, cada una d'aquestes dues són subcamps d'aquest camp. M'explico? I llavors, aquí hi ha una altra que s'ha ajuntat. És que això és anar cap al Big Bang, eh? Aquí al Big Bang. És anar reproduint les situacions primitives. No? Bé, i aleshores falta aquesta, que això el Hawking, aquest, el senyor aquell, sabeu qui és, aquest del temps, aquest senyor que està... Ah, sí, es diu Hawking. Sí, el Stephen Hawking, doncs hi està treballant per unir això amb això. Això està controlat per l'Einstein, per la relativitat, i tot això està controlat pels quàntums. O sigui, tota la podríem dir, aquesta d'aquí és... La gravitat, la gravitació. És la einsteiniana, podríem dir. Interacció gravitatòria, exacte, és la einsteiniana. I va molt separada de les altres. I aquesta espècie de cosa que hem posat aquí l'hem posada perquè som optimistes, però l'hem hagut de posar puntets perquè no se sap. Ara, per què de sobte una cosa que anava així de sobte es fa així? Això és degut, és una cosa llarga d'explicar, però és degut a que aquí només es compta com a gravetat la matèria, i aquí a la matèria s'hi suma l'energia, perquè en aquest tros d'aquí al final quasi no hi ha matèria, i en canvi hi ha molta energia. Llavors l'energia és tan densa que té gravetat, l'energia. Cosa que avui ja no passa. Pràcticament l'energia és gravetat. D'una manera, els rajos de llum es torcen davant del sol, el qual vol dir que l'energia també té gravetat. Però és un cas, diríem, molt fi, perquè el que pesa és la matèria, perquè n'hi ha molta de matèria i l'energia queda, diguem-ne, molt diluïda, molt expandit. Però aquest món, que és un món que el radi del món devia ser 3 centímetres per aquí, tot l'univers estava en 3 centímetres, us imagineu en quin món. El rock és més gran, llavors. Què? Ho has sentit que el rock és més gran, un 10% més gran. Ah, sí, ara ha crescut un 10%. Quina inflació, eh? Hi ha una inflació, això. El banc europeu tindrà de prendre mesures. El 10% estàs content. Bé, doncs total que en l'origen l'energia era molt forta i no hi havia matèria encara. I aleshores l'energia tenia una gravetat enorme que no entrava en els càlculs. I si tinc en compte això, és el que fa aquesta espècie d'inflexiògics, el que fa costar aquesta amb les altres. I aquí tot serien fotons, és a dir, tot seria energia. I hi hauria la fórmula del camp unitari. I llavors tot això són energia. I tot són energia. No hi ha partícules. Ja no hi ha partícules, exacte. Si quan s'han unit les dues... Sí, a no ser que consideris partícules els fotons, que són partícules que només són partícules si es belluguen. Si es belluguen, no? A més si es belluguen, es pantopen, però a més si es belluguen. Però en repòs no són partícules. I són en repòs. Què? I són en repòs els fotons. Desapareixen. En repòs desapareixen. Per això. La particularitat desapareix. Però l'ona és en funció, diguéssim, en moviment, no? Sí, sí, sí. I llavors, l'ona quan està en moviment, per ser partícula ha de topar. Sí. Oi? Exacte. Però vull dir, si tu paressis l'ona, desapareixeria. És com un barco, no?, que fa una ona davant la proa, quan el barco avança. Però si el barco es para, no hi ha ona. Una espècie de cosa així. Lligant una pregunta ràpida, a les ones d'aquesta època, amb el quàntum de Planck, vull dir, aquestes ones tenen quàntums? Estan formades de quàntums? Aquestes ones són quàntums, però fixa, l'era quàntica està aquí. Aquí és el quàntum. Tocant el Big Bang. Bé, però fixa't que quan diu era quàntica vol dir subquàntica, en realitat. Perquè aquí és quan és quàntica. És a dir, les ones són quàntums de Planck. És a dir, les ones van llançades amb paquets d'energia proporcionals al quàntum de Planck. Una, dos, tres, quatre. I no es poden dividir. Però aquí, el que posa aquest tros d'aquí, és internament
oi? El glob aquest, què té per dintre? Què té per dintre és un misteri, això està per aquí. Aquí posa temps de Planck, també hi ha espai de Planck i energia de Planck, per aquí, que és en la divisòria aquesta. És que posa aquí temps de Planck. Mm-hmm. Si no vaig interpretar malament aquest llibre que estic llegint, que parla d'aquestes coses, està parlant d'un camp previ on apareixerien els quàntums, és a dir, un camp virtual, M'estàs preguntant aquestes bifurcacions, ara, m'estàs preguntant aquestes diferents camps, oi? Això seria la fórmula original que s'està intentant trobar, diguem la tonteria, seria una fórmula sense constants. Exacte. I a partir d'aquí, posant-la en constants, ens hi apareixen les diferents branques. Exacte. Són profundament de Joker, de com ho diria. Segur li interessa, vull dir, aquesta fórmula que s'hi va acostant, va partint, Einstein va començar-la, a buscar-la, es va dedicar, després de fer la relativitat, que la va descobrir cap als 25 anys, des dels 25 anys, del 80, que es va morir aproximadament, doncs va estar 50 o 60 anys buscant aquesta fórmula, i abans de morir la va llançar a la comunitat de científics mundial i li van donar suspens. És a dir, que no valia. I després d'ell, el Heisenberg la va intentar millorar, i altres, el Schofenils i tal, que per aquí tenim uns papers que ho expliquen les diferents modificacions de la fórmula. La meva opinió és que quan s'arribi a la fórmula ja no hi haurà fórmula. Uh-huh. Si s'haurà acabat la fórmula. Una prefórmula. Perquè va desforrant coses la fórmula. La fórmula té tot de coses, no? I cada vegada quan els tios la van millorant a base d'anar eliminant elements. I al final jo crec que aquesta fórmula unitària no té nom. Serà una fórmula virtual. Exacte. Apiron. Exacte, una espècie de cosa així. Yeah. D'acord? Bueno, jo em sembla que amb això tenim prou estudiat el 25, eh? Perdoni. No, 26. Sí. Tu vols preguntar el principi on érem? Sí. Però jo he dit on érem, no on érem. Això no era, no és veritat. Perquè on és arcaic. Abans sí que s'escrivia ONT, llavors sí. Feia lògicament sí. On érem. Encara ens queda. Tot és modern, ella, encara que no s'ha de fer on modern. On érem. No, per això estàs ja més que la punyeta. Va. La constància de les coses obliga la tècnica a estructurar l'objecte, resultat de materials, de voluntats o designis i d'idees o dissenys, designis i dissenys. En principi, al final, el bosó amb rigidesa virtual travessable i al bell mig del seu expandiment ben lligat per l'afinitat entre els seus elements. Si no l'havíem fet, quasi bé ja l'hem fet, aquesta. És a dir, virtual, és a dir, rigidesa vol dir rigidesa, però virtual vol dir que és una rigidesa que no és rigidesa. Fixa't. Quan, per exemple, dos rajos de llum es troben així, els fotons són bosons. Per tant, si et parlo de rajos de llum, estic parlant responent al que tu em preguntes, que és el bosó. És un cas de bosó, no? Llavors, hi ha un cas de bosó, que és el fotó, i llavors aquest fotó travessa aquest fotó. És a dir, que en cada punt, això és una cosa interessantíssima, que en cada punt hi ha milions de travessaments de fotons diferents. Doncs bé, cada fotó, quan travessa l'altre, no es deforma ni es trenca. Cosa que passaria si fossin boles. És impartible. És a dir, si fossin afinitats, que jo dic aquí, que serien fermions. Si fossin fermions, o es trencarien, o xocarien i sortirien així, entens? Es deformarien elàsticament i sortirien de com sigui, etc. Però no es travessarien i quedarien guardant l'estructura. Perquè quan ha passat aquest fotó, té una informació. Per exemple, el fotó que ve d'allà té la informació de palmera, diguem-ne. I el que ve d'aquí té la informació de llibre. Llavors veu per aquí un d'informació palmera, que ve cap a mi, jo veig la palmera, i un a través així de llibre, a través així i tu veus llibre, perquè mires cap allà. No? Per tant, aquí hi ha un punt és que es troba la palmera i el llibre, per dir-ho d'alguna manera. Doncs bé, hi ha una rigidesa de palmera que fa que encara que es trobi, no es deformi, sinó que m'arriba a mi en forma de palmera.
hi ha una rigidesa de llibre que travessa per aquí i arriba a tu a forma de llibre. Per tant, hi ha una constant que es manté. La forma de parlar. I diu rigidesa. I això en dic rigidesa. M'entens? En quant que és una cosa que no varia. Però és virtual per la raó de que s'atreveixen. Si fos real, xocaria. Però no és real, el travessar-se? Sí, però és que la paraula virtual no vol dir que no sigui real. El que jo dic és que hi ha les classes del que tu en dius realitat. Una que en dic real i una que en dic virtual. És a dir, quan dic real vol dir el món de la matèria, el món dels objectes, que és el món nostre comú. I el dir virtual, aquests misteris rars que s'atreveixen així, que no ho veiem a nivell macroscòpic, no es veu això. A nivell macroscòpic tot és fermiònic. I llavors jo deia real a lo fermiònic, però tu dius real a lo fermiònic i a lo bosònic. I llavors sí, llavors tens raó tu. Entens? Però normalment allò que és bosònic se n'hi diu virtual. És a dir, el bosó, diguem-ne, és allò que queda de lo plàsmic i de lo quàntic. I aquest bosó quan topa amb un altre, amb un altre què? Quan topa amb què? A veure, amb un fermió. Ah, llavors què? Llavors es converteix en una partícula i és real. És a dir, que mentrestant era ona, i el moment que xoca es fa partícula. Es fa partícula. Però, sí, es fa una partícula. El que passa que és una partícula rara, perquè ja et dic que entre ells xoquen i no s'afecten. Entre ells, xoquen i no s'afecten. Bueno, entre bosons, però amb un fermió també... Però amb un bosó sí, el que passa que llavors depèn de la longitud d'ona del bosó. És a dir, per exemple, els rajos de longitud d'ona molt llarga, és a dir, que són fluixets, perquè quan més llarga és la longitud, més fluixet és el raig, menys energia que transporta, els de molt llarga topen en qualsevol cosa. En canvi, quan cada vegada són més curts, si per exemple aquí hi ha un àtom, hi ha un àtom que té el nucli aquí, que té els electrons per aquí i tal, si per aquí incideix un raig de llum o un fotó que té una longitud d'ona més petita que les distàncies entre els electrons i entre els electrons del nucli, la travessa sense tocar-lo. I això se'n diu transparència. Perquè deu passar entre els... Passa entre mig i no xoca amb res. I llavors, doncs, ho atreveixen. Exacte, per exemple, els rajos X ens atreveixen a nosaltres sense tocar res. No vol dir que no toquin res, també algun ens ho pega, però la majoria traspassa sense tocar res, perquè són molt petits. Entens? Una zona on no vibració molt... Però un que té una ona molt grossa se'ns ho pega amb l'àtom. Llavors, l'opacitat, l'opac. Les coses opaques són coses que la llum, o el que sigui, els rajos electromagnètics, doncs a l'entrar se'ns ho pega. Llavors queden atrapats. Llavors deixen anar allà l'energia com una ona del mar Pacífic, quan arriba a Los Angeles o a... deixen anar pamba contra la costa. Però si en comptes de trobar una costa es troba una ria, llavors es va entrant fins que es topa amb algú. Esclar, què vull dir? Està molt clar. Queda clar això? Sí, sí. Bé, llavors, el bosó és aquesta cosa rara, aquesta espècie, diguem-ne, de rigidesa virtual travessable. En canvi, l'afinitat és una rigidesa real per oposició virtual, oi? Que és la que estem acostumats a nosaltres a veure amb la macrofísica. Amb la macrofísica. Virtual vol dir que no hi sigui, sinó que està en una altra... En una altra ordre de coses. La realitat virtual. Sí, sí, sí. Conserva la seva potència. Això és el que passa que, a més, jo considero que en el nostre cor les diferents ànimes que hi ha en el meu cor estan totes posades així. Les diferents memòries que hi ha en el meu cap també estan totes posades així. És a dir, que hi ha tot un món així, no? Que no estem acostumats, perquè estem acostumats a coses més grolleres. Què vol dir les diferents ànimes que hi ha en el meu cor? Ha aprofitat la clara per fer-te un secret, tu, eh? A veure... No, home, jo crec que el meu jo és una síntesi del meu pare, de la meva mare, dels meus amics, per exemple, tu, i tu, i tu, i tu, i tu, i de persones que m'influencien a mi a través de coses físiques o físiques, vull dir, directes, persones existents actualment,
o persones passades que m'arriben a través de llibres, a través de testimonis diferents, eh? Documents o monuments, que diria l'Agustí Xaló. Les nostres parts bosòniques, diria, sí, que interaccionen. És a dir, que som nosaltres una síntesi de totes aquestes coses. Una síntesi que és possible que tinguem un punt de llibertat que faci que la síntesi sigui originalíssima, no? Però no, no deixa d'haver-hi un... És a dir, una cosa és el joc, és aquesta síntesi lliure i original, una altra cosa és que a darrere hi ha una colla d'ànimes. És a dir, jo entre subjecte i noumen, que seria l'ànima universal, aquí a metapsíquica hi veig mils i mils d'ànimes atrevessades entre elles virtualment, no sé com dir-ho. No sé si té relació, perquè encara no ho he pensat, eh? Si té relació amb això d'aquí de la virtualitat aquesta del busó. M'entens o no? Però no m'atrapeu així, eh? No. Però és una cosa que s'assembla, a més em recordo una cosa a l'altra. Potser això és més subjectiu, l'altre és més objectiu, no? L'altre està en territori objectiu. I això està, però vull dir, l'objectiu ens ajuda a comprendre si és subjectiu. I les memòries dintre de l'ençà cap també em donen la sensació que estan igual. No sé si recordeu un exemple que expliquen de Nord-Amèrica. Què? Dintre de l'ençà cap o fora de l'ençà cap? Bueno, tu insinues una altra cosa, però no correm tant, oi? Jo parlava dintre, va haver-hi un senyor, un home, que estava fent, no sé, unes vies de tren allà al Far West de Nord-Amèrica, i per reunir hi havia una roca que l'havien de volar amb una dinamita, van fer un forat, i el tio amb una barra de ferro estava estampint a dintre del forat la dinamita per explotar la roca, i al anar fent així li va explotar. Llavors la barra de ferro aquesta li va entrar per aquí, li va sortir per aquí, i se'n va anar a parar 40 metres més enllà, li va fer un forat d'aquí fins aquí, i li va passar tota la barra de ferro per aquí i li va sortir per allà. I el primer dia estava marejat, donant el cafetet i tal, però acabo... No, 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 es va morir. Es va morir i al cap de 20 o 30 dies tornava a estar igual que sempre, és a dir, que estava la mar de bé. Com pot ser? Perquè li va passar per uns llocs, que són els, el que jo en dic, les àrees silencioses, oi? Que permeten tota classe de joc. És a dir, li és igual que hi hagi un forat així. És a dir, és una àrea molt grossa, que fa totes relacions de tota mena, però si hi ha un forat aquí les fa per aquí, les relacions, i és igual, pel cas, és a dir, no li ve d'aquí. Això està demostrat que va passar així, d'això. El que passa que hi ha llocs del cervell que són molt precisos, que tenen uns controls molt determinats del cos, i llavors allà toques allò i quedes cego, per exemple, toques segons quin lloc i quedes cego per tota la vida, oi? O toques un altre lloc i és paralític, no? Però hi ha àrees, llocs que no hi ha res, i que allà tot es fa d'aquesta manera bosònica, més aviat, sembla. Jo recomano que et vols suïcidar, no et tinguis mai en quirurgis. Perquè hi ha perill que passi això. Que passi això. Sí? Sí, t'has de treure la boca, sí. Perquè toqui a darrere de tot. Fa pel cervellet, no? Sí, pel cervellet i per tot el que hi ha abans del cervellet. Bueno. Puc fer una pregunta tècnica? Vinga. Home, així me la poses per escrit. Si puc entendre el concepte d'energia i matèria. L'energia sembla que sigui que la matèria, o què? Això, o ho deixem per una altra... Bueno, en el nostre model, energia... Si no vols que contestis. Energia està posada aquí, a signe. És a dir, entre pràctica i objecte i energia. Sí, és curiós, eh? Ara t'explicaré per què. Sorprenent, eh? Sempre hi ha sorpreses. I no hi ha manera d'acabar-ho de dominar tot, oi? Com que hagués curat tot. És a dir, fixeu-vos, objecte posàvem espai, fenomen posàvem temps i pràctica posàvem força, si ho recordeu. Sí, pràctica força. Llavors, espai-temps, ciència, dèiem. Espai-temps. Fixeu-vos que sempre es fan les funcions aquestes de la ciència, sempre es fan una coordenada així. Bé, espai-temps, ciència, mirada així, eh? Mirada així, hi ha altres històries, però mirada així és ciència, és espai-temps. Això era FT, això és ET. Això és FT, que és impuls, força viva, i també se'n diu quantitat de moviment. I això és experiència, que ara n'explicarem, perquè després clar, són massa preguntes, no? I llavors, aquí hi ha FE, que és treball. FE és treball o energia. Des d'objecte a pràctica. A pràctica, sí. És treball o energia. Per signe. Passant per signe, per tant, és signe. I tècnica seria espai, temps, força, que és acció, en física. Quantum. Que és el quàntum. Aquí, direm,
si aquí dintre hi ha món i aquí hi ha plasma, nosaltres, això d'aquí que està davant de tècnica, n'hi diem acció. Sí, sí, sí. I aquí dintre n'hi diem economia. Sí, sí, al fons. Sí. Cap a dintre, no? Doncs això seria energia. Llavors, esclar, tu tens una noció d'energia intuïtiva, però l'energia té un valor molt precís en física, que és F per E, força per espai. Que a més hi ha una llei que va costar molt de descobrir, la va descobrir Leibniz, i altres dubtaven abans que ell, durant dos segles es va dubtar, o tres segles va estar dubtant, el Descartes dubtava, per exemple, si hi havia el que se'n diu el principi de conservació, si era d'això o d'això, si era de l'impuls o de la força viva o bé de l'energia. És a dir, que en qualsevol transacció es conserva no sé què, i es discutia si era això o això. I al final es va descobrir que era això. L'energia. La llei de la conservació de l'energia, que després el Laplace va dir tot no hi ha res que es creï ni res que es destrueixi, sinó que tot es transforma. Dit d'una altra manera, en qualsevol transacció. Això quin va ser, quin científic? El Laplace. Laplace. El Laplace, que ja és el segle XIX. En canvi, el Leibniz és el segle XVIII-XVII. XVIII-XVII, sí, més aviat XVII. Bé, doncs, és a dir, en qualsevol transacció es conserva l'energia. Què vol dir? Que la, què sé jo, doncs jo ara llenço això de aquí, oi? Doncs l'energia que hi havia abans de llençar-lo i l'energia que hi ha després de llençar-lo és la mateixa, sumant-ho tot. Però s'havia de sumar tot. És a dir, que no hi ha, l'energia només es transforma. És a dir, que és com una constant que només es transforma. Però ara està parada, què? L'energia, quan està aquí, a tot això? Potencial, no? Sí, sí, hi ha energia potencial i energia cinètica. Cinètica. La cinètica es belluga d'aquí cap aquí, cap a la banda d'aquí, perquè hi ha temps. Cap a fenòmens, no? És a dir, MV, per exemple, que és l'equivalent a FT, que és la quantitat de moviment, i és velocitat, i ha moviment i tal, no? Doncs l'energia cinètica és una meitat d'MV2, és a dir, la fórmula, i una meitat d'MV2 és igual a FE, que és el treball. Però vaja, perquè ho entenguis, que ja veig que no entens res. No, hi ha una cosa molt fàcil, molt fàcil. Tu, per exemple, per fer un cotxe, s'ha de fer una fàbrica, s'ha de fer uns obrers, s'ha de posar una electricitat, s'ha de posar tal, s'ha de posar qual, i queda un cotxe. Allò que queda és el resultat del treball. Inclús marxísticament parlant, hi ha la força de treball que té l'obrer, i després hi ha el treball fet. Hi ha el treball de fer-ho i el treball fet. És a dir, la força de treball està aquí, aquí hi ha el treball de fer-ho, que és la tècnica, que és la feina que es fa a la fàbrica, i aquí hi ha el treball fet, que és el cotxe, i és el signe. I el signe no és més que un magatzem d'energia, que és l'energia que s'hi ha posat per fer-lo. És a dir, els signes no són res més que magatzems d'energia. Llavors, què ho veus ara ja? Ara ja ho veus una mica més. L'univers i l'univers. Què? L'univers. Esclar, l'univers sencer, ja vas cap aquí. Nosaltres el veiem. L'energia del Big Bang és la mateixa que hi ha ara desplegat. Exacte. Jugues tota i la mateixa. Exactament. I que ni es gasta ni es transforma. Ni es gasta ni es perd. Ni es perd ni es crea. És l'herència del Big Bang. Exacte. És a dir, el Big Bang és un regal d'energia. Hi ha d'energia. Un regal d'energia. I llavors aquesta energia va canviant de formes. Que l'entenc l'aspecte de partícules. Fixa't. Relacionat amb les partícules. És que la partícula és un paquet d'energia. Que en el moment que la desintegres surt l'energia nuclear i les energies aquestes de la força morta i de la força feble i tot això. És a dir, quan tu, per exemple, l'energia nuclear de les centrals nuclears no és més que rebentar unes partícules. I per exemple, l'energia quan es veu més cinèticament és amb la llum. La llum és energia desplegada. Però, per exemple, tu agafes un electró i un protó i així fas llum. I la llum es fa un electró i un protó, que són dues particularitats d'energia entretinguda. És a dir, la matèria, les partícules, són, és energia empaquetada. Bé, i això és el signe. I quina és la distinció entre matèria i energia? Un moment. No n'hi ha diferència. Per això l'Einstein va fer aquella equació que deia energia és igual a matèria multiplicada per quadrat de la velocitat de la llum, que és una constant.
Sí. Per tant, són el mateix, matèria i energia. És a dir, el paquet aquest que diu, fixa't, energia, la fórmula de la fórmula de l'Einstein, és a dir, tot això que pregunta aquest senyor, pertany a allò que jo el vaig renyar l'altre dia amb ell. És a dir, es pregunta massa, oi? I per tant, de... Jo he dit que si ho hauries de contestar. De cap. Però... És la primera vegada. Pel que ha dit el Lluís, que la matèria és un simple, a mi em dona la sensació que és molt clar que és això. La matèria és un signe de l'energia, és una cosa que xoca amb la qual sí, exacte. I la diferència entre matèria i energia és que, aviam, en alguns casos, com la electricitat, no, hi acostes a l'energia material, no? que és matèria perquè són electrons, no? Però normalment te la trobes en forma de... És dir, fixa't una cosa, sí. Fixa't, la fórmula de l'Einstein és famosa, aquesta fórmula és la base de la bomba atòmica, i gràcies a aquesta fórmula es va poder fer la bomba atòmica. E igual a mc al quadrat. Això és famosa, aquesta fórmula és famosíssima de l'Einstein. Aquesta fórmula té aquest tros d'aquí, que és una constant, que és un número, imagina que fos 3. No és 3, és un altre número, però és igual. Llavors te diu, l'energia és igual a 3 vegades la matèria. Ja. Per tant, l'energia i la matèria és el mateix, solament que un és 3 vegades l'altre. O sigui que cada matèria, per exemple... Amb paquet de 3 unitats d'energia. L'energia. Entens la fórmula? Aquesta vol dir això. No saben ensenyar. No, però és que pensa que això és transcendental, perquè no se sabia això. És que la teva pregunta és perquè estava en l'ensenyament clàssic, estaven totalment separades l'una de l'altra. I va ser l'Einstein el genial que les va lligar i va permetre la desintegració nuclear. Això perquè... Convertir matèria en energia. Ara, el C quadrat... C quadrat vol dir 300.000 al quadrat. Això és el real. És el número aquest. És un número. És a dir, un moment, fixa't, perquè entenguis. Què vol dir? Fixa't. L'energia, és a dir, això és tècnic, si fos dir ara és tècnic. L'energia es pot medir de moltes maneres, però la mida més petita i més normal és hergis. Hergis. Això és la unitat d'energia. Que un hergi, com que energia és FE, perquè energia és FE, és el treball, vol dir força, que és una dina, la dina és la unitat de força, multiplicat per un centímetre. La dina per un centímetre. Això és una hergi. És una dina per un centímetre. Una dina per un centímetre. D'acord? Bueno, això és igual, segons l'Einstein, a massa. I la massa, en aquest cas, si agafem aquestes unitats, la massa és un gram. És la matèria. Que és un gram de matèria. Oi? Aleshores, la C2 aquesta, la C, és 300.000 quilòmetres, però com que aquí hem posat centímetres, no podem posar quilòmetres aquí, hem de reduir-ho a centímetres. I com que un quilòmetre són 1.000, és 1, 2, 3 metres, i decímetre i centímetre. Per tant, estem així. Per segon. Però el segon ja va bé, perquè el segon, l'hergi i el centímetre, la dina, el centímetre i el segon, és a dir, acció. Es pot amidar, recordeu que l'acció, dèiem el quàntum d'acció, era igual a 6,22 per 10 elevat a menys 27, hergis per segon. Hergis per segon. O si voleu vosaltres, centímetres per dines per segon. Fixeu-vos que hergis i centímetres per dines és hergis i dina per centímetre. I aquest segon és el que surten aquí, 3 per segon. Per tant, el segon ja està bé. Perquè si aquí en comptes de segon fossin minuts, hauríem de reduir a segons. Sí. Per tant, fixa't, aquí surt 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. Però com que això està elevat al quadrat, és 3 per 3 són 9. Per 10 elevat a 20, a més 20. O si voleu vosaltres, 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 i 20. De 0. És a dir, en comptes d'aquell 3 que jo posava per aquí, és aquest número. Aquest número que són 9... Vols saber-lo? Això és un milió, això és un bilió, i això és un trilló, 900 trillons.
900 trillons de... De centímetres per segon. De centímetres per segon. Però vull dir, a l'hora de fer aquí l'operació, més igual que siguin centímetres per segon, és, és un número constant. És a dir, que això és igual a 9 trillons d'això. O sigui que un ergi és igual a 9 trillons d'energia. No, trillons de grams. No, trillons de grams. De grams. Exacte. No, no, que un gram dona 9 trillons d'ergis. Un gram. Exacte, un gram dona 9 trillons d'ergis. Exactament, és terrible. Un gram. És terrible. Per allà la bomba atòmica són molts els nuclis que es poten. Un sol. Si el temps, el tambor i la por que tenien és que la cadena no es pareix i que es fotés tot l'univers, tota la Terra. I tenien aquesta por, quan van fer a Los Alamos quan van fer la primera prova, que la van fer abans d'Hiroshima, llavors tenien por de fer explotar tota la Terra i es van arriscar això. El qual és imperdonable, perquè no ho sabien. I què és el que va limitar que es va parar un determinat nombre de... Això és una altra història, em demaneu molt, resulta que és el que se'n diu el tamany crític. És a dir, s'estudia que tu fas una massa d'urani petiteta així, que està plena d'àtoms d'urani, i si tu li envies un neutró, explota aquest, no? Per exemple, i si la massa és molt petita, si la massa aquesta és molt petita, l'explosió d'aquest s'escapa molt així, per fora, i no fa res. Però, en canvi, quan toca aquest, aquest explota, i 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 quan toca aquest, aquest explota. Però si la massa és molt petita, hi ha moltes més que s'escapen fora que no pas que toquen. És a dir, a fora, si toquen altres àtoms, no fa l'efecte, perquè només han de ser d'urani els que exploten. Llavors se'n diu el que es diu tamany crític. És a dir, tamany crític vol dir que menys d'aquell tamany s'escapa, s'esbrava. I en canvi, quan és un tamany prou gros, només toca de dintre pràcticament, perquè no hi ha cap que s'escapi, ni hi ha masses per aquí al voltant, i aquest que sembla que s'escapava topa amunt d'aquí, aquest topa amunt d'aquí, aquest... Enteneu què vull dir, no? Sí, sí, sí. Ho enteneu o no, el que vull dir? Sí, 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 sí. Tu no l'entens? Bueno, no, és a dir, que si és molt gros la bola d'urani, llavors no pot escapar-se sense topar amb un àtom d'urani. I llavors què passa? Què passa? I llavors explota l'altre, i llavors hi comença la cadena. La cadena, però s'atura, diguéssim... No, i s'atura quan s'acaba, està quan tots marxen fora, perquè ara explotant tot s'acaba. Però llavors resulta que, encara que només toca els d'urani, resulta que també pot tocar altres. I tenien por de què, perquè està, si són molts els d'urani que exploten, l'energia és molt forta, i el ser molt forta afecta altres coses que no són l'urani. I llavors tenien por d'aquesta reacció en cadena. Quan més forta és la força, perquè per exemple, l'urani és el més fàcil de fer explotar, perquè és un element molt pesat, molt complicat, i que està a punt d'explotar ja per si mateix, de sol, ja ell sol li irradia. En canvi, en el costat oposat hi ha l'hidrogen, o l'heli, aquests primers, que costen molt, i a més no rebenten, sinó que s'han de fusionar, etcètera, són al revés, etcètera, perquè hi ha una curvatura d'aquelles meves, que ells molt estiuen per sol roba, i a vegades doncs són diferents. I a vegades doncs, cada vegada és més difícil arribar amb aquestes. Però, per exemple, el sol funciona així, no així. Això se'n diuen bombes de fissió i això bombes de fusió. De vegades, doncs, el que teníem por és que es convertís això en això. Des de fissió en fusió. Exacte, i la prova és que actualment les bombes d'hidrogen, que són d'aquí, es fan explotar amb una bomba d'aquestes. És a dir, l'espoleta per fer explotar una bomba d'hidrogen és una bomba atòmica, d'urani. El qual vol dir que aquestes podien fer soltar tot. No ho veus, Bueno, suposo que queda clar el tema de l'afinitat, que em sembla que ja l'hem explicat també. L'afinitat és l'estructura aquella que s'ajunta i separa, recordeu que dèiem? És a dir, que són atraccions, afinitats, però que no són bosòniques, és a dir, que no es fusionen, sinó que es mantenen a una certa distància per al principi d'exclusió de Pauli.
això és l'afinitat. I això que hem parlat diverses vegades. Sí, sí, a prop, però sense tocar. Sí. Exacte, que s'entreu... Però no confusiva. Sí. Sí, aquest tema és un tema interessant, les atraccions i les repulsions, perquè la gravetat només és atractiva, en canvi el magnetisme i l'electricitat són atractives i repulsives. És a dir, l'electricitat del mateix signe es repeleixen i l'electricitat de diferents signes ens atreuen. I això és misteriós, també, és un altre tema de meditació, no? Llavors, doncs, la gravetat fusiona, però recordeu que és una força molt, molt fluixa, és una força molt fluixa, la gravetat, és aquesta d'aquí, això és força, eh? I aquesta passa baixa, molt baixa, a més aquesta escala és molt forta, eh? Perquè és exponencial, exponencial vol dir que cada una és 10 vegades l'anterior, eh? I per tant és una escala que amb poc puja la barbaritat, per tant estar aquí baix és molt baix, la força gravitatòria és molt fluixa. Tant que quan, per raó de gravetat, les galàxies van fusionant i les estrelles van fusionant, arriba un moment, les estrelles de neutrons, per exemple, les nanes blanques, etc., estan per aquí, doncs que estan aquí. I les nanes blanques, doncs... i les estrelles de neutrons que també estan per aquí, que no les he posades, però estan per aquí, són les estrelles que ha col·lapsat per gravetat tota la massa, però quan ha col·lapsat aquí han quedat, per exemple, neutrons, i els neutrons tenen la força forta que els manté com a neutrons, que és molt més forta que la gravitatòria que els esclafaria, i es queden així. Segons Newton. Llavors resulta que un sol molt gros, col·lapsa per la gravetat i aleshores fa un forat negre, però si no té prou quantitat de sol de matèria, el pes d'aquella matèria no arriba a rebentar els neutrons. Enteneu? És que dona una estrella de neutrons. Una nana blanca i una estrella. La nana blanca encara és una estrella d'àtoms i una bomba de neutrons, una estrella de neutrons, i els àtoms s'han destruït, els electrons han quedat xafats per la gravetat, però en canvi doncs els nuclis, perdó, la nana blanca queden els nuclis. I l'altre, nuclis sencers. I l'altre, els nuclis ja s'han rebentat, però els neutrons que formen els nuclis aguanten. Ja. Em permets unes paraules d'això que estaves treballant abans. És que vénen al pell. A l'oyente deseoso de percibir con claridad la palabra bajo el canto, se adapta el cantante hablando más que cantando, acentuando con este semicanto la expresión patética de la palabra. Mediante esta acentuación del pathos, el cantante facilita la comprensión de la palabra y supera aquella mitad de música que todavía queda. ¿No? Es un poco lo que estábamos diciendo. Eso es el nacimiento de la tragedia de James. Es... Por favor, no me no lo quedeu, que el libro, que ya lo han tenido dos veces aquí, no se pregunto. No, necessitem molt aquest llibre. I capçalar rànquing de desapareguts, no? Sí. Avui volia llegir un tros d'aquí, també un altre tros, però me l'he saltat per no allargar la història. A vegades que penso de la gravetat, sabeu? Penso que la gravetat és que no existeix, que és com l'éter, que vam propugnar, saps abans? Que propugnaven l'éter com un medi on es desplaçava la llum i les coses a l'espai. Em dóna la sensació que la gravetat és allò que emanen els cossos perquè sí, com nosaltres, no? Que no existeix en si la gravetat. Per això que deies, que només té un pol, no té doble força, saps? Bueno, és que tenia ganes de compartir-ho. Doncs l'electricitat i el magnetisme doncs, són repulsius quan tenen el mateix signe, perquè doncs, són el resultat de la creació de la matèria. És a dir, la gravetat és la quantitat de matèria atrapada en un remolí. Però el signe del remolí és el magnetisme. És a dir, un remolí va així, per exemple, no? Doncs si aquí hi ha un altre remolí, si el remolí va així i aquest va així... Revés, gira al revés. No, si aquest va així i aquest va així, tots dos van igual, s'enganxen. Però si aquest va així i aquest va així, es repeleixen. Perquè tinguem en compte que el remolí afecta tot l'espai circundant, que fa un camp magnètic.
I esclar, està enrotllant el camp magnètic així. I llavors arriba aquest que l'està enrotllant així, doncs es separen, es molesten un a l'altre. Ah. Entenem que ho veiem. Creació de, camp. Bueno, fixeu-vos que un imant, que és el camp magnètic, no? Un imant, si tu tens un imant aquí nord-sud, i aquest és nord-sud, l'enganxes així i es fa un imant nord-sud. S'enganxen. Però si tu el fas així, es fa blup! Perquè es repeleix. Llavors vol dir que, fixa't, que fer així vol dir nord, i sud, sud. Fixeu-vos que aquest roda així i aquest roda així. És a dir, aquest roda com les agulles del rellotge i aquest roda al revés de les agulles del rellotge. Llavors resulta que aquest d'aquí, mirat així, si roda sud, agudes del rellotge, aquest mirat així perquè roda igual ha de ser nord. Llavors enganxen. Mirat així. Aquest mirat així. I aquest mirat així. S'ha de girar el cap, fixeu-vos. Que és canviar d'aquí a aquí. Entens? I per això signes iguals es repeleixen i signes diferents s'enganxen. És a dir, per enganxar aquest imant que té nord-sud, Déu, ha d'enganxar amb un imant que tingui nord-sud. Si té sud-nord, fa pup. Llavors perquè es converteix en una mateixa cosa. Perquè està rotllant així tot l'espai i aquest enganxa bé. Exacte, si segueix el mateix. I penseu que qualsevol partícula és un imant, és l'imant mínim, perquè és un tergulí, és un remolí que està enrotllant l'espai amb una direcció determinada, amb un nord i amb un sud, i això se'n diu espín. I per això si llegiu coses de física quàntica sabreu que l'espín és el més important de tot, perquè es marca, determina l'associació. I llavors dos espins contraris doncs es repeleixen i dos espins iguals s'enganxen. Bé, tot això és coses d'aquest tipus. I llavors els grans imants no són més que espins enganxats. Elementals, espins enganxats, elementals. I que formen grans, grans empalmes, grans empalmes. Tots nord-sud. Bé, això jo tinc explicació per tot, com noteu, oi? Però tinc problemes que no us els dic. Per exemple, la diferència entre l'elèctric i el magnètic no ho acabo d'aclarir. És a dir, tinc alguna cosa estudiada per aquí, però no sé si és clar del tot. A veure... No, no sé on és això. Tens una sensació que... Ei, és aquí, és curiós. Històricament, aquestes coses les entén molt poc gent. Aquí. Que necessites una intel·ligència i una formació molt gran. Llavors ells les anuncien i els demés, sense entendre-les tot, les difonen. Però els que difonen tot això no ho entenen. No ho entenen. I per això en les escoles, el llibre de testa només s'expliquen, però no s'entenen. No busquen la regla que es diu en filosofia. Llavors ells transmeten una mecànica de... Tu vens els dimarts, oi? Els dimarts sí. Recordes que els filòsofs primitius te'ls busquen a l'Arger. I jo tinc una categoria que es diu Arger. Doncs l'Arger és buscar l'última explicació. Perquè explicacions derivades tots s'expliquen en els llibres. Però no expliquen el per què últim de les coses. És el per què que lliguen totes les altres coses. Entens? És a dir, cada assignatura es tanca amb la seva assignatura i explica a partir d'uns pressupòsits que són inexplicats. I a partir d'aquesta inexplicació expliquen. I això ho fem sempre, tots, a la vida. És a dir, a la vida expliquem coses a partir de coses suposades i inexplicades. Això no està en matemàtics. Tots. Ens vas explicar... El que passa és que hi ha qui té, no, hi ha qui té i que arriba més al fons i abarca més, i aquí es queda més petitet, i l'inexplicat és inexplicat respecte del seu, només. M'entens? Llavors, jo per exemple agafo tot l'inexplicat de totes les especialitats i tracto d'explicar-ho més, és a dir, d'anar més enrere. Llavors el que et satisfan a tu, no? És això. Tu vas explicar l'Arge del número pi. Sí. De tant temps de treballar amb el número pi, no sabia com coi venia el número pi. Hi ha uns quants números, el número pi, el número e i altres, que són molt curiosos, són molt misteriosos i molt curiosos. I el pare, que a la primera pregunta li diu al nen
que és així perquè és així, sí. El pare que al cap de 15 preguntes li diu al nen, no preguntis més, sisplau. Mm. Però acaben tot. És, i el, a l'última pregunta és molt difícil. I això la gent diu, està a l'última pregunta. Què es diu? Aquest home està a l'última pregunta. Exacte, quan està morint. Diu, està a l'última pregunta. Però és curiós que els nens conserven un holisme que nosaltres ja hem perdut, que és anar preguntant sempre. És dir, fins a dir, toco. Ara ja hi ha un límit que no s'hi pot passar. Però ells van provant. I apreten per tot arreu. Inclús per la paciència. A veure, els pares quin límit de paciència tenen. Però en tots els límits, a veure si els poden rebentar. Recordeu allò que explicava l'Agustí Xaló, que van ballar als Estats Units un lloc immens que hi havia un camp ras de terra. I van ballar tot i van plantar un arbre tendre. I van posar una cabra que portava 10 dies sense menjar. I es pensava que la cabra el primer que faria seria menjar-se la part tendra de l'arbre, que és el que els agrada molt. I no, abans de fer això, va recórrer tota la valla per veure si es podia escapar. I fins que va comprovar que no es podia escapar, amb la gana que tenia, doncs va menjar la de l'arbre. Però era més forta les ganes de llibertat que no pas la gana de menjar. És un experiment que s'ha fet. Sí, això és un experiment que s'ha fet. I això és el que fa la cabra, eh? Segur? És la boia. Segur com una cabra. I pensar per exemple, els gasos també ho fan, això. Els gasos, tu poses aquí ara un perfum del que vulguis i es difundeix al màxim. I quan ja no pot més, ja està, quedarà. No menja perquè no menja els gasos d'això, però es difundeix. I les espècies fan igual, unes formigues o l'espècie humana, el que sigui, tendeixen a ocupar-ho tot, fins que no poden més. Aquesta sensació d'ocupació és molt gran. Els humans també ho fan una mica. Sí, sí, i tant. I els nens i després els grans també a la nostra manera. I aquell senyor que van parar de preguntes, aquell també, són horribles, són com els nens. Fins que em deixen a mi l'última pregunta. Les diferents dimensions característiques de les coses guia la tècnica a l'apreciació del signe, signe primer i signe segon, o simbòlic, o significant, basat en el prodigi que cada cosa és i lligat al compromís o obligació que cada cosa ocasiona. Bé, això es pot mirar de moltes maneres, d'anar de tornada, etcètera, no? Però signa de qualsevol cosa distinta a ell mateix? Diu aquí un parèntesi. Significant, simbòlic o significant? Bé, aquest és el signe segon. El segon. El signe segon o simbòlic o significant. Veus que posa segon? Sí, sí. És a dir, el signe primer és signe de si mateix. El signe segon és signe d'una altra cosa. Per exemple, l'A. O, per exemple, ametlla. Això és un signe. Però no és un signe, és un signe primer d'un dibuix de tinta. Ah, esclar. És un signe segon d'ametlla. D'un fruit. D'un fruit. Ah, molt bé. Sí, sí, sí. O tercer o quart, hi ha signes, eh? Tota la ciència d'això se'n diu semiologia. Semiologia, sí. És la ciència dels signes. Semeion, en grec, és signe. Doncs aquí el signe, diguem-ne, abans l'hem explicat com a treball, com a energia, fa un moment. L'hem explicat. M'ha agradat molt. Però és una, diguem-ne, és una energia en quant que està realitzada. O sigui, és energia potencial en el sentit d'energia que tenim intuïtiu, que l'energia és una cosa que es mou, que es belluga. Això potencial, però de segon grau. Un moment. Sí, vale. El dir potencial vol dir que està amagada, està entretinguda. I per què dius de segon grau? No, perquè ha sigut creada per una altra energia de primer grau, que ha creat una cosa que té una energia entretinguda. És a dir, l'energia de primer grau seria la cinètica, diguem-ne. El moviment, l'energia cinètica. Però són iguals, són equivalents. Com a volta serien treballs. No, bueno, sí, que això és el treballat. És el fruit del treball, no? El treballat. És curiós que això també lliga la física amb la sociologia del Marx, perquè el treball pel Marx és això mateix, és força humana per hores, no, hores treballades això és la força viva, és la força per la mutació de l'estructura, és a dir,
tot treball en una fàbrica parteix d'unes primeres matèries que tenen una estructura ja, que ja són signes. I aleshores, al passar-se a l'àrea tècnica, per tant, a veure un momentet aquí, nosaltres vèiem, aquí, vèiem el subjecte, a través de l'experiència, de la força viva, de l'impuls i de la tècnica, feia treball, coses treballades, no? I aquí quedava l'energia entretinguda. I veiem com a energia l'energia afegida per aquí. Però llavors, d'aquí venen les primeres matèries, o d'aquí mateix. Oi? Però es mira com a primeres matèries en quant que són coses donades. I per tant, venen de l'ètica. Les coses donades, recordeu que era un segur, un estable, que precisament si ho veiem així, exacte, si ho veiem així, serem ètics i serem ecologistes. I si no ho veiem així, som els amos i la mateixa de la gana. Entens? Això d'aquí no existeix, el nou moment no existeix, les exigències noumèniques no existeixen, i poder fer que es doni la gana a les matèries primeres, és un joc de coses, no? Llavors, doncs, aquestes coses canvien d'estructura a través de la fabricació. I això, fixeu-vos que val no només pels homes, sinó, per exemple, pels animals. Jo menjo, doncs, que seria, doncs, hidrats de carboni i se'n fabriquen vitamines, per exemple. No? És a dir, jo transformo unes substàncies que em venen donades, ètiques, i aleshores jo les transformo per un treball que jo faig així, que els hi afegeixo, i aleshores aquí queda emmagatzemat una cosa de més alt valor d'ús. És a dir, he pujat la categoria d'això. Pujar la categoria vol dir que l'he passat d'un estat només atòmic o el que sigui, o més baix, a un estat biològic, a un estat humà, per dir, això és el valor per nosaltres. Una mica també és l'ascensió de l'heterogènia a l'individual, una mica. Bueno, això aniria cap aquí, llavors aniria cap aquí, els conjunts homogènics cap a l'individual, cap a l'elemental, aniria cap aquí. Llavors seria una bisectriu, si de cas. És a dir, tot són coses que dona molt de sí, això. Sí, sí, tant. El que passa és que estem acostumats a només anar amb una línia i n'hi ha moltes línies aquí, en joc, oi? Però, vull dir, quan diem valor afegit, vol dir que una cosa, per exemple, que tindria el sulfat càlcic, el sulfat o el nitrat de sodi, no és res per nosaltres, però la planta el puja i el converteix en nitrats de carboni o en vitamines o en jo què sé, o en proteïnes, el que sigui, no? I llavors nosaltres ens mengem la planta i ho elevem una mica més fins que és útil per nosaltres. Enteneu què vull dir? En realitat són transformacions químiques, però que cada vegada estan més útils per coses a nivells més alts. Són transformacions, per fi, de la naturalesa humanisme, diguem-ne, humanisme, o les cèl·lules vivifiquen la naturalesa, és a dir, la naturalesa inorgànica la converteix en orgànica, etcètera, etcètera. Llavors, doncs, això és mirat així, no? És mirat així. Llavors, diguem-ne, l'obliguem a la naturalesa a fer el que es dona la gana. L'obliguem. Sí, aquí hi ha obligació. Pujar així és obligar-la. Obligar-la. El signe és també obligació. És a dir, és signe que va cap a obligació. Cap a obligació vol dir... Si no el toques, no el molestes. No. I a més, el descobriment de les primeres matèries és el prodigi. Descobrir un conillet nyac, estupendo, me'l serveixen així, a la naturalesa, al principi, oi, una poma del paradís, o el que fos, no? És un prodigi, anant cap endarrere, quan no tens de fer res, ve regalat. Aigua, absolutament. És el mateix, un prodigi, exacte. Estàs tipificat en el llibre de Moisès, en l'Èxode, que no tenien aigua al desert, i Moisés va tocar amb la canya aquella, amb el bastó, amb el bàcul, perquè era un home que no era imbècil, saps? Que tenia bàcul, tenia autoritat, i va tocar la canya amb el bastó, va tocar d'això. Bècil, bastó, és el mateix, és a dir, bàculum en llatí i en grec, doncs vol dir bastó. I un que no té bàcul és un imbècil. El bacilo de coco, el bacil de coc, que és el bacil de la tuberculosi, és un bastonet.
Els bacils són unes bactèries en forma de bastó. I això és un imbècil. No és imbècil. És que no tens bastó de manera. La por és bastó. Bastó de comandament. Bastó d'autoritat. Els alcaldes també els hi fan el bastó dels alcaldes. Això mateix. Tu ets els darrers. Si ho tant... Tu ets el país? Jo sí, m'adonim. Tu ets el darrers. Si ho tant és alcaldes, o són imbècils, o són uns vacils. I vacilen molt, eh? I vacil que seria? Que té bastó. Vacil és bastó petitès. Vacilus és baculus diminutiu. Un vacil de coc, un vacil... Sí. Doncs bueno, a mi em sembla que ja està això, no? Podríem passar a girar full. Va, entrem a l'ètica, que consti que ara passem, de repent, passem del món fenomènic al món moment. I per tant, doncs, fixeu-vos que l'anterior tenia fenomen davant, oi? Aquesta tenia un fenomen davant aquí, el fenomen. I a darrere tenia objecte, i aquest té objecte i a darrere no human. És el que està al darrere, a la banda del darrere. Tots els que tenen no human són més difícils que els que tenen fenomen per la nostra civilització superficial i distreta. D'acord? L'ètica i l'ètica. Com està equivocat això? D'on està equivocat? Aquest em sembla que ho tinc bé jo. Aquest al centre és ètica, no? És la pàgina 55? És la pàgina 55. Ètica, no? Aquest el tinc bé. Pàgina 55. Mística, aquest està bé o aquest està malament? Torna a repetir el mateix dibuix. Bé, el que tingueu malament, doneu-me'l, perquè així sabré qui has de posar al davant i qui has de posar al darrere, perquè l'altre dia em vaig equivocar i us vaig reproduir bé el de davant, però resulta que era un altre, era l'anterior o el següent. És el número 23, és el número 23, pàgina 55, esquema sisena, pura, ètica, ecologia. Sí? Sí, i cal que hi ha cinc dibuixos. El que jo tinc malament, Lluís... Necessito un dibuix de l'ètica, ja me'l faci i l'enganxo aquí, no cal que em faci... No, no, ja no, perquè és un problema. Ara queda-te'l i després me'l dones. El que jo tinc malament, per exemple, és, però encara no som a la mística, que jo tinc l'estètica. Doncs ja ho anirà malament. Això és culpa meva, ho he reproduït malament. N'he fet un embolic. Se costa una mica perquè en l'ordinador no es veu, és tan petit que no es veu i no saps què fas. Viscuda intensament durant la meva formació, m'empenyé ja de jove a la guerra, entre cometes, per a la pau. Fixeu-vos que el fenomen és la guerra perpètua i el nou moment és la pau eterna. I per tant, és lluitar per la pau, perquè la guerra és sola. En aquest món occidental és molt guerrer. A la guerra per la pau dintre de mi mateix i el meu entorn, a la superació dels conflictes sense violència entre els homes i amb la naturalesa, mitjançant la complementació entre els contendents, complementaritat de Bohr i de Gandhi, per camins de cooperació o de no cooperació, de desobediència civil o d'actuació alternativa, amb solidaritat, amb fam o sense, amb resultats o sense, amb presons i fam i fred i bastonades. Dels temps de lluita aferrissada han restat publicacions autobiogràfiques com tal, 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 tal. El resultat, és a dir, vull dir, és una cosa difícil, això és un assumpte difícil, sobretot a Occident. El resultat, això que ho heu deixat aquí, això. El resultat és que el nucli central d'aquest art, el resultat és que el nucli central d'aquesta àrea triangular esfèrica rau en ètica, no com a tractat de les virtuts de l'ànima, ans com a consciència de les invariants de la vida, de les propietats i de la identitat de les persones, dels costums constitutius dels col·lectius,
del caràcter de les coses, del destí, de les columnes inamovibles del món, de l'univers. I això suposo que els professors aquells, si ho han llegit, van caure de cul. Perquè és fortíssim, això. De fet, el de les virtuts de l'ànima és un intent que es té en la tradició de fer una estructura anímica constant. I que, per tant, l'estructura de l'ànima sigui també així, com això és tot això que diu aquí. M'entenem? És a dir, les virtuts venen a ser a nivell humà el que els instints són a nivell animal. És a dir, quan nosaltres parlem d'estructures, doncs recordeu que això és sintètica d'estructures, concretes. L'ètica sintètica d'estructures concretes, els que heu fet el curs primer, sintètica d'estructures concretes. Doncs quan pensem en estructures tothom pensa en coses físiques, per exemple això. Però hi ha estructures biològiques, hi ha estructures biològiques que no són només vegetatives, que serien òrgans, aparells, sistemes, sinó que són a més nervioses. I no solament el sistema nerviós, que no deixa de ser vegetatiu perquè les neurones són cèl·lules, sinó d'estructures de corrents, de circuits nerviosos que sintetitzen moltes neurones i que aquests circuits són permanents. És a dir, quan hi ha circuits permanents, allò, diguem-ne, crea instints. I a nivell humà, doncs en el cervell, etcètera, els circuits permanents crea virtuts, en el sentit d'hàbits. Hàbits. Obsessions. Virtuts i vicis. Obsessions és un cas de vici, diguem-ne. És a dir, virtuts o vicis. Però l'ètica clàssica s'ha dedicat a les virtuts i els vicis, a estudiar el tema de les virtuts i els vicis. I no està malament, perquè jo dic que no, però sí que és un, és un cas particular. Bueno, exacte, és a dir, és unes estructures que es consideren bones o unes que es consideren dolentes, no? És a dir, nocives per la identitat. I la identitat és l'objecte que està per aquí donant voltes, no? Això és la valoració de les estructures, no? Si les consideren bones o dolentes. Però si mirem les estructures com són, sense valoració, això és ètica també. Saps què passa? Que, diguem-ne, l'univers, independentment de les nostres idees, del bé i del mal, l'univers és com és. És com és vol dir que no és d'una altra manera. És a dir, aquí hi ha palmeres, no hi ha elefants. És a dir, que és com és. I el ser com és no vol dir que tot sigui igual, ni que tot es pugui fer a la vegada, ni que tot es pugui remenar, sinó que les coses, segons quina temperatura doncs hi ha estrella, segons quina temperatura hi ha planeta, i segons quina temperatura doncs hi ha cos humà. I això és ètica. Llavors, doncs, això que ve donat, i que és l'estructura real de l'univers, això és ètica. L'ecologia. L'ecologia estem en sí, l'ecologia és l'ètica animal, vegetal i mineral. L'ètica és l'ecologia humana, per dir-ho d'alguna manera, però vull dir, més igual que és ètica i ecologia. És igual. Sí. El que passa és que jo l'ecologia la reservo, diguem-ne, per l'ètica mundana. I l'ètica plàsmica, ni dic, Tiamat. Apeiron, perdó. Apeiron, exactament, ara sortirà. Mira, ecologia i Apeiron, estem avançant el que diu. Això sí, és aquí mateix que ho dius, o sí. En un altre lloc que relacionat amb l'ètica, que és que tot el que existeix com existeix té el seu dret d'existir, el seu dret... I per alguna cosa existeix. Existeix per alguna cosa, té un cert... Això ho deia Gandhi, això deia Gandhi. I cal conservar-lo. I no és el natural, sinó primer descobrir-lo. Descobrir-lo, captar-ho, saber per què és així. I per tant... I té un dret al respecte. No ens ho podem carregar. Això mateix. Per això, l'apendicitis que ens la carreguem, què? Bueno, per què? Bé, no sabés per res, això. Un moment. Cul de sac. L'ètica és una de 80 categories. Hi ha més categories que l'ètica és l'ètica. Està atrevessada així per curves que la defan, la desfan. I passes altres coses, no? És a dir, aquí per exemple, oi? Hi ha ètica aquí, oi? I tu vas cap aquí, ara m'estàs parlant de l'operació d'apendicitis, no? I tu has vingut cap aquí. Per conveniència, cap a tècnica, ètica cap a tècnica, no? És a dir,
l'ètica mirada des d'aquí és ètica de conveniències. Sí. És a dir, si l'espècie humana la volem mantenir, ens sembla que millor eliminar això que veia dels animals, etc. Però són jocs que hi ha de diferents nivells. I a més és de fora de l'ètica. És a dir, en principi, l'ètica és eterna, és no humànica. I per tant es toca res. Ah. Això els naturistes diuen, cuidado amb treure l'apèndix, que per alguna cosa serveix, si no, no hi seria. Que diu exactament el mateix el Gandhi. Diuen el mateix que el Gandhi. El Gandhi diu, respectem tot, perquè si existeix per alguna raó que per existir, a més cal buscar-la, cal protegir-la, cal respectar-la. Això ho heu posat a l'estret. Això és ètica, portaria no fer res. Exacte. Sí. A maniquí, a l'eternitat. No fer res. El problema és... Que és el que fan els savis hindús. No fer res. Que és el quietisme. Quan algú fa alguna cosa, i a vegades... Està trencant l'ètica. Sempre que fas alguna cosa, trenca l'ètica. A no ser que facis el dharma, que diuen els indis. Els indis aquí posen una categoria que és el dharma, que és, en realitat, el dharma, diguem-ne, seria això, la ciència, o si vols, la funció, o la ona, oi? Però lligada amb l'ètica. És a dir, ell diu, es podem moure a condició que encertem la línia d'univers. La línia d'univers, com es mou l'univers. Si tu et mous com es mou l'univers, allà no passa res. Perquè et juga mantenint els equilibris essencials. Seria com seguir la sintonia de l'ètica. Exacte, la sintonia de l'ètica. És com el pas del mar, com el ser que tu la gana, de la manera que no. Es és que pot ser la sintonia amb el vent, no? I el vent et posa la gana. De fet, pot ser sintonitzar amb l'univers, a vegades fer coses que aparentment sembla que són antiètiques, però no fons són ètiques. Perquè a més l'ètica, fixeu-vos, fixeu-vos que l'ètica, diguem-ne, avança, oi? Ve de l'Apeiron i avança cap a l'ecologia. I per tant, el moviment de l'ètica, el moviment intern de l'ètica com a ètica, és mundanitzar-se. És a dir, és, per exemple, que dels minerals hagi sortit els vegetals, que dels vegetals hagi sortit els animals, i ara que de les estrelles hagi sortit els planetes, tot això, diguem, és la línia d'univers, no? I això ja és bo, això ja és, vull dir, és bo èticament. M'explico, no? L'altre són conveniències extraètiques, que són interessants, però que tenen problemes. És a dir, toques un assumpte fonamental, que hauràs de compensar per altres bandes. Eh? I això, per exemple, de la línia d'univers, que tu has un significat en plan còsmic, diguem-ne, el Gandhi ho feia a nivell humà dient escoltar la petita veu silenciosa que tots tenim dintre. Que això, en un llenguatge corrent i senzill de la gent del poble, en deien la veu de la consciència del Pepito Grillo. El Pepito Grillo, és a dir, dintre de nosaltres, i això és el dharma dels hindús, el dharma vol dir la llei universal que se'ns manifesta a tots de base. I això és el que en termes cultes occidents en deia els drets naturals. Si poseu brotes, el dret natural. El dret natural, no els drets naturals, que això és una cosa de la Revolució Francesa, sinó el dret natural, que la Iglesia sempre l'ha defensat en contra del racionalisme que diu que no n'hi ha de dret natural. Des del racionalisme, al començament encara va acceptar els primers Descartes, aquests encara el van acceptar, i després el que se'n diu el ius naturalisme, el dret natural, ius en llatí és dret. Això ve dels sofistes. Què? Que venia dels sofistes. Sí, sí, que deien que... Però els sofistes eren savis que anaven a totes les ciutats de les polis gregues, com que cada poli era independent i tenia les seves lleis, es trobava quan tenien un conflicte amb qualsevol individu, ells que eren grans personatges, savis, etc., sempre estaven en inferioritat de condicions perquè no estaven sota la llei del polis, on es trobaven allà ensenyant. I per tant, ells reivindicaven que hi ha una llei superior, que pel sol fet de ser home, automàticament la llei ja et protegeix. A totes les polis. El lluç natural, és el dret sí. Natural. Doncs la Iglesia va defensar tota la de mitja i a la moderna amb el racionalisme es va discutir perquè l'antropologia va descobrir que hi havia unes tribus a Alaska que tenien una llei que un altre lloc era el mateix de la polis, eh? I que l'Àfrica del Sud i que els negres de la Nació i que els filipinos tenien la Nació amb l'illa de no sé quantos i que hi havia lleis per tots els gustos i algunes contradictòries amb les altres i tal, i va dir no existeix la llei natural. I des del segle XVII així fins avui dia, encara avui dia, la majoria d'ètics, jo vaig fer classes d'ètica amb una dona que m'ha agradat com se diu, bueno, i ella ja va arribar, em va fer una gran lluança meva i va dir, tenim l'honor de tenir a la classe el senyor Xirinacs, que ha sigut un home ètic, que no sé quantes i que no sé què.
però suposo que discreparem ideològicament totalment, però a pesar de tot crec que és una gran persona i no sé què va fer una vegada i després jo vaig visitar-la i discrepar massa per la cuenta que m'hi traïa, no? I em va posar molt bona nota sempre. Jo vaig fer un treball sobre la no violència de l'Andy i va agradar molt bé, una violència amb el Habermas i el Hall, igual. Però ella era Habermas i jo era Apple, que són dos alemanys que tiren un cap a una mica al dret natural i l'altre cap a que no hi ha dret natural, oi? Però no li vaig dir, no em vaig dedicar a l'Apple, que és el que l'hagués xocat, i em vaig dedicar a l'Habermas, que és el que li donava, perquè sóc una mica puta, ai, que no sé com, no? Doncs això també queda constància aquí. Doncs, bueno, però no vaig xocar perquè ella em va avisar. Em va avisar que xocaria i no, ja vaig evitar xocar, no? Però és això, no? És dir que hi ha tot el racionalisme que diu, suposant que hi hagi dret natural, a veure, qui és el maco que diu la llei aquesta? A veure, quina llei és la llei natural? El Kant, que és molt llest, estudia aquest tema, i llavors fa una cosa curiosa, és dir, en comptes de parlar d'ètica, parla d'idèica, que és el que parla quasi bé tothom quan fa ètica. Ja. És a dir, què és idèica? És formular uns principis abstractes que valguin per tothom, les lleis. Les lleis naturals. Això, diguem-ne, és el cert de les coses que se'ns imposa. En canvi, això són unes lleis, que és en realitat el que es discuteix, si es pot formular alguna llei que sigui segura. Evidentment aquí hi ha tots els dogmes. Els dogmes, és a dir, la Iglesia es reserva a si mateixa la infal·libilitat en quant a dogmes i a costums, que diu. És a dir, les lleis dogmàtiques i les lleis morals. No? I la Iglesia té unes lleis morals, per exemple, l'abort, que s'ho surt el papa, no? Que no deixa d'avortar, i té unes quantes coses, oi? Però altres passa per llarg. Hi ha el tema, per exemple, de la guerra justa, no? Que es pot apunyinar, etcètera, etcètera. No és molt discutible tot aquest tema, no? Aleshores, el Kant és molt llest, i ell fa una llei aquí, que és buida. Actua de tal manera que la teva actuació pugui servir de norma per qualsevol persona de la humanitat. I quina és aquesta? Això és la crítica de la raó pràctica, l'imperatiu categòric del Kant, que se'n diu. Aquí estem fent filosofia. Sí, sí, sí. Expliquem el primer. No quieres para ti, no quieres para los demás. Sí, sí, sí. És que quasi totes les classes filosòfiques tenen una versió popular molt més antiga, Molt més antiga. El que passa és que jo m'encanten a mi les classes populars, m'encanten perquè és saviesa espontània que puja de baix. Com això mateix que dèiem, d'èticament de sentir la veu, hi ha la tira de refranys populars, sobretot referits a salut, que és que quan tens malestar de digestió i d'igual, fes cas al cos que no et demana res i no mengis més. I també hi ha moltes coses d'aquest tipus de refranys. I és de sentir aquesta... I tant, és sentir, és sintonitzar amb la naturalesa. Però no ho tenim més complicat. Fixeu-vos que la paraula llei natural vol dir llei de la naturalesa. I sintonitzar amb la naturalesa és la guia. I què dius tu que els homes ho tenim? Ho tenim més complicat perquè ho tenim confús, però l'altre dia vam operar la vegada. La vam treure la vegada. Sí. Antiètica? Sí, totalment. Abans... No compensem. A Santa Maria del Camí, quan tens una putada, em deien una gatada. Sí, em deien una gatada. I a poc es diuen així, quina gatada. Després, dos dies sense menjar. Res. No volia descansar i reposar. Nosaltres, però ja volem menjar amb això. I encara no tinguin res, volem menjar, perquè és un lloc que pensem que ho necessitem, jo diria que si no ho menjar, res, no ho diria. Perquè és important recuperar l'energia. De fet, jo recomano molt escoltar-se. I escoltar. Això, per exemple, en el Consell Vaticà II, Joan 23, va posar de moda allò que deia els signes dels temps. Fixeu-vos, els signes estan al costat de l'ètica, signe i ètica. I ell deia, hem d'escoltar els signes de les coses, és a dir, el que les coses canten, i el que la història canta. El que passa és que costa de trobar això, no? Però per l'altre dia més passa. Per l'altre? L'altre per la mística. I tant. Escoltar el sentit més passa. Sí, i tant que sí. Ètica i mística. I això seria també l'hermenèutica de les coses, no? Intentar descobrir... De fet, sí, és tal com estàvem dient, però fixa't que l'hermenèutica, diguem-ne, és eideica, és la interpretació... És la realitat mentalitzada. Una mica podríem dir que l'ètica és la pallissa
que ens fa la vida, que ens dona la vida. La pallissa, a la pallissa es fa pensar. És a dir, la pallissa impensada, no pensada encara. I d'aquí extrec un pensament ètic. Aprendre dels errors, aprendre, inclús no dels errors, també de les felicitats. I però allò de la pallissa que dèiem té relació amb el que deia ara el Joan, que d'aquí darrere, cosa que aquí no em sembla que no surt, no sé si surt, tenim l'amor per aquí o no, sí que el tenim, sí, mira tot aquí darrere. Sí, sí. I amor, ètica, signe, esclar. És a dir, quan expliquem l'amor, en el curs primer, diem que hi ha dues classes d'amor, l'amor tou i l'amor dur. És a dir, hi ha amor d'emoció, de plaer, d'unió, de satisfacció, etc. I després hi ha l'amor dur, que és perquè estimes, dones una bona tunda, qui sigui, o te la donen, no? Per amor. És a dir, que l'amor no necessàriament ha de ser sempre tou. Ens el pinten a les pel·lícules i en les novel·les, i això ens el pinten moltes vegades tou. Però l'amor dur és tan important com el tou. I l'ètica és l'amor dur. L'ètica és l'amor dur. És l'amor que, és a dir, t'avisa que si t'empenyes en anar contra això, tu perdràs. Perquè la realitat és massa forta perquè tu puguis contra ella. Bueno, llavors, aquí hi ha dues coses, que una d'elles, l'ecologia, diguem-ne, seria el desplegament de l'ètica. És l'ètica, hem dit d'una altra manera, hauríem d'animals, vegetals, homes i societats, hauríem de tenir idees no tan clares d'això, de com és, com funciona totes les estructures. Oi? Però hi ha un darrere de l'ètica, que és l'Apeiron, aquest, que és tot el contrari. És a dir, que és el desordre potencial original. És a dir, que de qualsevol cosa pot sortir l'ordre. O si retornem a l'origen, a l'arrel de l'ordre, hi ha un desordre bàsic, o una llibertat bàsica. És a dir, l'univers a l'arrel és lliure. I mundanament s'ha fet esclau, per dir-ho d'alguna manera. És a dir, penseu que hi ha... És el preu de desplegar-se, no? És el preu de desplegar-se. Exacte, que llavors és el preu d'elegir, de fet. Sempre que elegeixes, és a dir, quan no has elegit, ho pots fumar o no fumar. Però quan has elegit, si fumes, et fa mal el pulmó. I potser et fa teus nervis, és a dir, fa coses que són unes i no unes altres. No és gaire bo. No? Sí, és a dir, qualsevol elecció... Que s'adona la seva dosi, no la substància. Bueno, però és igual, és a dir, la substància fa el que sigui. Fumes, mira, ja fum. I si no fumes, no hi ha fum. Pot haver-hi fum i no haver-hi fum. No entra la valoració. Sí, a part de la valoració, diguem-ne. És a dir, quan una cosa s'ha... Quan has pres una decisió, evidentment has pres una decisió. I dius, no, però el resultat queda coactiu. És a dir, abans hi ha llibertat i després hi ha coacció, sempre. Perquè si has fumat, no has no fumat. En canvi, abans de fumar, pots fumar o no fumar. L'exercici de la llibertat te la treu, de fet. Sí, sí. El que passa és que tu creus que una persona que pren una decisió no és lliure? És lliure o prendre-la. Però prendre una decisió és esclavitzar-se. I és perdre-la. Lliurement. Sí, sí, tu l'has pres lliurement, però després t'has quedat compromès. És a dir, ara vull jugar als escacs, doncs ara has de jugar als escacs. És a dir, la decisió és lliure, però després no, després t'has obligat a jugar als escacs. Si no, per què deies que volies jugar als escacs? Amb una decisió més forta, per exemple, la que està de capellans de castedats, o de pobresa, o aquestes, no? Sí. Pots, no? Encara seguis decisions més fortes. Sí, sí, encara més fortes. Tu vols dir que una persona quan veu clar que ha de prendre una decisió i la pren, perd alguna llibertat? Perquè és que ara ho podria anar fins aquí. Fixa-me una cosa. És a dir, aquí hi ha l'ecologia, aquí hi ha l'ecologia, aquí hi ha l'ecologia, aquí hi ha l'ètica i aquí hi ha l'Apeiron. Apeiron. Sempre que prenem una decisió, primer anem aquí baix. A buscar la llibertat. A buscar la llibertat. A buscar la llibertat. I de la llibertat anem aquí, i aquí venen les patacades. Sí, aquesta baixada és
Okay. És a dir, jo una de les coses que considero una originalitat d'aquest model és que penso, i potser és una tesi meva, una hipòtesi meva que és falsa, eh? Yeah. Penso que la major part de coses de fem tenen unes arrels quàntiques, per dir-ho d'alguna manera. Quàntiques, si vols tu, minerals o nuclears o bariòniques o hadròniques o leptòniques o el que sigui, que només els leptons els sabien per la via de l'objecte o per la via de la ciència. I aquí arribem als leptons per la via de l'ètica, per exemple. És a dir, cada vegada que nosaltres fem un acte lliure, és a dir, la radicalitat de la llibertat està aquí. A l'àpiga. A l'àpiga, esclar, que és que pots fer-ho tot. Però tu, és a dir, ecològicament no pots fer-ho tot. La llibertat la proves a subjecte, tu. Bueno, però és que això és la condició de llibertat. És a dir, ara a veure on queda això. És a dir, a veure, un momentet. Ètica. Aquesta vegada la fa el subjecte. Sí. Bueno, els objectes psicològicament es posen en tesi de llibertat, però aquest àpid on és, tot us és permès, és a dir, objectivament hi ha... és la llei. Exacte, no hi ha llei. No és la llibertat dels subjectes, sinó la llibertat. És la llibertat objectiva. Exacte, la llibertat. Sí, sí, sí. És a dir, radicalment tot està permès. Radicalment. És gros, és gros. Però ho diu Sant Pau, eh? Vull dir, no m'ho invento jo, eh? Però això és raríssim, eh? Clar. Sí, perquè encara que aquí estàs en la decisió, també ets lliure de fer en la decisió d'anul·lar la decisió. D'anul·lar la decisió. Llavors també estàs, diguéssim, ah, no, com que vas tant? Oh, que em dic, oh, no, exacte. Bueno, sí. Has de tenir totes les conseqüències. Sí, però vull dir, a nivell ecològic, un desastre pot ser això. Sempre t'has de fer la decisió aquesta. Pot ser un desastre ecològic. Però aquí no, aquí hi ha la possibilitat d'aquesta. Aquí qui té una naturalesa mateixa pot fer un volcà, si no convé com a sub... També va què, què? Ser un volcà naturalesa. I tant! I tant! I tant! Però té la llibertat un volcà de dormir i d'acabar amb el que és el costat. Però aquí hi ha un fet a un nivell que és el més referent a fet, que és la decisió col·lectiva, l'ètica col·lectiva. La personal, però de seguida afecta. Qualsevol decisió que prens afecta als teus. Però les decisions que es fan per gent que representa les polítiques així, que poden provocar catàstrofes... Perquè no saben prendre decisions, que és el que hem de deixar nosaltres. Aquest és un tema de reflexió interessant. A la globalística? Seria les decisions... tot us està permès, el nazisme està permès, de fet, va existir. I tant, el que vol dir que és possible. Clar, i tant, està permès. Llavors, això sí que és un tema nuclear molt a nivell col·lectiu important. Bueno. Fixeu-vos una cosa, ara... Sí, és l'hora, eh? Ui, passa molt. Passa el Reus, ara? Passa el tren? Està preocupat per Reus? No, no el coneixia. Sí. No, com el coneixia. Sí. És igual, però actualment ja està en la connexió. És un dels més antics, aquest, eh? És un senyor que és una de les columnes ètiques. Ui, hola, el president. El president. No, només volia dir per acabar això, que si aquí fem la divisió aquella que fem sempre, àtoms aquí, molècules, cèl·lules, metazous, societat, entreu, allò nuclis, tal, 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 llavors resulta que el nivell humà com a tal, el nivell social que està aquí, està molt determinat, perquè és ecològic, no és apeiron, està molt determinat, però... Ni ètic. Ni ètic, és a dir, és una ètica sí, ecològica. Molt com a conjunt. Sí. Però això, diguem-ne, és autèntic en tant en quant les parts d'aquest conjunt, que són les famílies, els individus, i els individus dintre de cada individu, diguem-ne... És a dir, però normalment les societats no tenen aquest interior, no. Que és l'ànima, diguem-ne, d'ells. No el tenen. Sinó que s'han organitzat només estructuradament, d'una manera mecànica. I és clar, llavors és un desastre això.